Bé, bona nit a tothom. Bona nit. Anem per començar aquest ple ordinari. Per tant, comencem pel primer punt. Aprovació, si escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Alguna cosa? Sí. Nosaltres una mica ja sap greu anar repetint una mica tot el que nosaltres pensem sobre les actes, però sembla que ho hem d'anar dient. Per nosaltres l'acte és un document que és fet per l'interès de tot el poble, és una eina de transparència, és una eina que ha de facilitar la feina dels regidors i regidores i també de les persones del poble que per l'interès que puguin tenir a consultar-la. Aleshores, clar, ens sembla que un acte que és la transcripció literal del ple, nosaltres no l'hem demanat mai i no és el que ens sembla adequat per tota aquesta utilitat que ha de tenir l'acte. Per tant, l'última vegada vam dir, ja que s'ha gravat el ple i ja que s'ha transcrit, doncs aquesta vegada sembla que la vam aprovar, però que no era el que demanàvem. Nosaltres sempre hem demanat i tornem a demanar que es faci un acte com toca, que és un recull dels principals acords, les principals intervencions del ple, i que es gravin els plens tant per poder ajudar a fer aquest acte quan hi hagi dubtes o problemes, com per poder penjar el vídeo dels plens a la web, per tal que tothom, si algú realment vol seguir el ple completament, doncs aleshores en lloc de llegir un totxo pugui veure el vídeo del ple. Clar, per una banda veiem que l'acte és una transcripció, no és un acte ben bé, i per l'altra que aquest vídeo no està a disposició dels ciutadans i les ciutadanes, ni dels regidors i regidores, i segueix sense fer la funció que creiem que nosaltres bonament creiem que ha de fer un acte. Per tant, el que farem és abstenir-nos i a partir d'ara, mentre se segueixin fent així les actes, ens seguirem abstenint. Bé, vostè? Ens podrien dir per què no s'han penjat les gravacions del mes de maig ni de juliol si estem a setembre? Ja els hem manifestat el que pensem de tot plegat. A part de la falta de transparència, que vostès en parlen molt, però a l'hora de la veritat res de res, això sí, aquesta vegada han penjat tot l'acte a la web, però no n'hi ha prou. Demanem que es pengin les gravacions. Demanem una còpia de les gravacions dels 2 plens gravats i que mentrestant no es pengin ho anirem fent per cada ple. Moltes gràcies. Bé, jo ja vaig explicar que havíem començat, es feien proves i a partir d'aquí, un cop a partir d'ara, d'això no tenim cap inconvenient. Vull dir, però penso que com totes les coses tothom s'ha d'habituar a un nou sistema i per tant, no hi ha cap inconvenient ni n'hi haurà. El que passa que això ja ho han repetit diverses vegades i jo ja els he contestat diverses vegades. I pel cas que em diu vostè, li he de dir que ens vam reunir els portaveus per parlar-ne i l'acord va ser que es transcrigués. Vull dir, si ara ens tornem a reunir i decidim una altra cosa no hi ha cap inconvenient. Però penso que és una qüestió de parlar-ne. En aquest moment es va reunir els representants dels diferents grups i van decidir això. És així, no? I per tant, jo no tinc cap inconvenient tornar-nos a reunir i tornar-ne a parlar. D'acord? Una pregunta, a veure, quan es penjaran els vídeos? Quan creurà vostè que no és una prova? A partir d'ara el penjarem, d'acord? Penjaran els anteriors? He dit que a partir d'ara es penjaran. Es queda contestat. Mana? M'ho pot aclarir? Es penjaran els que queden pendents o no? Els que queden a partir d'ara, les actes es penjaran. A partir d'ara. A partir d'avui? Exactament. Ja ho he contestat. D'acord? Gràcies. Vots a favor, sisplau. Només comentar que mai s'ha pres aquest acord a cap junta de portaveus. Només comentar això. Com que no hi ha actes, tampoc en podem parlar, per tant, una paraula contra l'altra. Josep, aclareixo, sisplau. Jo penso que parlar cada ple de les actes és com un contrasentit. Es va demanar que els plens es gravessin i, per tant, s'hi va accedir, es van buscar els mitjans, s'ha fet una inversió econòmica perquè això sigui possible. També m'agradaria recordar-ho que això no ha sigut gratuït ni molt menys i, per tant, tècnicament hi ha hagut temes que s'han hagut de solucionar i per això estem en el punt que estem.
Jo recordo que no va ser una reunió de portaveus, va ser una reunió precisament per parlar de les actes. Des del seu grup es va dir que fins que no es gravessin no s'aprovarien, ara es graven i tampoc s'aproven, per tant demostra la coherència que acostumen a tenir vostès, però bé, el que està clar és que si és un nou sistema, hi ha un fedatari públic que ell accepta que les intervencions s'han de recollir tal qual i que fer-ne interpretacions podria conllevar dubtes, així es va plantejar i així és amb el que s'està plantejant. I també a mi m'agradaria recordar que fins ara la majoria d'intervencions quan es llegien es traspassaven en els serveis tècnics i en principi a les actes quedaven reflectides les intervencions tal qual s'estaven llegint. Per tant, no entenc per què hi ha tants inconvenients en què les actes recullin les transcripcions literals quan precisament quan s'enviaven els textos que s'havien llegit jo entenc que anaven en aquesta línia. Tot i així, si creuen que hi ha altres opcions es poden valorar i per tant amb això no hi ha cap problema en què ho parlem. Sí. És important això. A veure, sisplau, les coses que han de ser clares. En cap moment nosaltres vam demanar que les actes fossin literals. En cap moment. Això va ser una opció de l'equip de govern que va considerar que era aquesta la correcta. Molt bé, l'únic que estem dient és que això no és correcte en el sentit que pugui ser difós d'aquesta manera. En cap moment es va plantejar això, o sigui que no diguem coses que no són. El que sempre ens vam reiterar va ser la gravació i penjar aquestes gravacions amb la web. I això, com han dit els meus companys, encara no s'ha fet. O sigui, és això, no hi donem més voltes. Si vosaltres el que voleu és liar la troca a partir de la literalitat d'això, és una altra qüestió. Molt bé, perfecte. Però no és el que es va plantejar en cap moment. Per tant, siguem clars i deixem les coses clares. Penso que és donar voltes sobre el mateix, ja s'ha dit, s'han explicat els motius. Jo no entenc per què els preocupa tant que l'acte reculli les seves transcripcions literals, és un tema que em sorprèn i per tant jo crec que si els debats són rics en vocabulari i en intervencions, la gent els podrà recollir tal qual s'han produït i amb això, si hi ha opcions millors, es plantegen, però de moment tècnicament i políticament entenem que és la millor solució amb els mitjans que s'han cregut oportuns adoptar i a part recordo que va ser una iniciativa seva i que es va veure bé. Una cosa. No, a veure. No, ja ho sé. Perdó, aviam. Però en primer lloc té la paraula aquest senyor, vull dir, ha acabat vostè ja? Sí, ha acabat, molt bé. Contesta, no hi ha res més a dir, jo penso que està prou dit. Què vol dir vostè? Només una cosa, senyor alcalde. En primer lloc, bona nit, gràcies per al debat tal com s'està començant a plantejar, esperem que ens calmem tots plegats. Agafo les paraules del senyor alcalde, és a dir, a veure, si hi ha una altra opció, vostè ho acaba de dir, ens tornem a parlar. És a dir, nosaltres mantenim que hi ha una altra opció, que és la que hem mantingut des del començament. Per tant, agafo les seves paraules, ens tornem a reunir, tornem a demanar, a veure si ens podem tornar a debatre sobre aquest tema de la gravació de les actes, i ja està, vostè ho acaba de dir. Per tant, si vostè ens dona l'opció, ens agradaria tornar-ne a parlar, simplement això. Molt bé, si nosaltres no tenim cap inconvenient, cap ni un. Veig que és un tema que dona molt a parlar, però per nosaltres no té cap inconvenient en que tornar a parlar i si hi ha un acord consensuat no hi ha cap problema. D'acord? Vots a favor de l'acte, sisplau. Vots en contra? Abstencions? Moltíssimes gràcies, queda aprovada l'acte. Aprovar, si s'escau, la revisió del padró municipal d'habitants a 1 de gener de 2016. El padró d'habitants, com vostès saben, és posar al dia el padró i actualment a 1 de gener del 2016 del 2016 hi ha 7.410 habitants, diguéssim, censats, i a 1 de gener del 2015 n'hi havia 7.372. Estan comprovat amb l'INE i, per tant, és una qüestió tècnica que, diguéssim, està al dia, d'acord?
Alguna intervenció? Simplement dir que nosaltres, evidentment, ho acaba de dir vostè, senyor alcalde, és una qüestió purament tècnica, només de cara a lo que és la visió de l'acord, penso que quan la gent ho llegeix i diu mira, hi ha hagut tants naixements i tantes defuncions, això no dona, i per tant seria molt fàcil afegir-hi una altra dada, que és el moviment de població que hi ha hagut entremig, que la dada sigui aquesta final. Però en tot cas és un tema purament menor, és purament estètic el que jo estic dient. Sí. Bé, és una qüestió purament tècnica i, per tant, això és així, d'acord? Vots a favor, sisplau? També? Anar el mateix, que veure els 33 aquests que ballen, que suposem que són gent, aclarir-ho, si són gent que han vingut nous al poble, els 33 aquests que ballen que no estan en les dates. Evident, evident. D'acord, moltes gràcies. Vots a favor, sisplau. Queda aprovat, moltíssimes gràcies. El tercer punt és aprovació, si escau, de l'Ajuntament de Centelles de la separació de l'Ajuntament de Centelles del Consorci de Xarxa de Teatres Públics de Catalunya. Senyora, té la paraula. Cristina, sisplau. Sí, bé, tal com vam parlar a la comissió, com heu pogut llegir en el dictamen, simplement és que des del 4 de març de 1989 Centelles estava adherit a aquest consorci. Ara actualment fa 15 anys que roman inactiu. Molts dels municipis que pertanyien a ell s'han anat donant de baixa, per tant nosaltres és només prendre aquesta decisió, ja que a causa de la inactivitat no trobem el sentit de continuar adherits en ell. Molt bé, hi ha alguna intervenció? Sí, gràcies. Bé, nosaltres ja vam dir que hi donaríem, que ho aprovaríem. El que trobem a faltar és això, que d'alguna manera es podria dissoldre aquest consorci, ja, definitivament, perquè si la gent es va donant de baixa és com això, donar-se de baixa d'un grup de WhatsApp, no? Dèiem, tothom va sortint, però no hi ha ningú que tanca la persiana, no? O sigui, potser es podria generar alguna alternativa de consorciar-se o d'associar-se, potser amb teatres d'Osona, vull dir, no cal pas que anem amb tots els teatres públics de Catalunya, però sí que a Osona i a Centelles especialment hi ha molta activitat teatral, doncs potser hi ha alguna alternativa que podríem estudiar tots plegats perquè això es pogués dinamitzar i que estiguéssim d'alguna manera més junts. Bé, sí, es pot fer, però sàpiga que això ve determinat perquè en un cert moment la Diputació de Barcelona va creure convenient crear aquesta xarxa i a partir d'aquí li donava un tant per cent de subvenció a tots els municipis que estaven adherits a aquesta xarxa. Ara la Diputació de Barcelona té un altre sistema d'ajuts i té un altre sistema de fer les coses i, per tant, ha deixat de banda aquest consorci. Per tant, són qüestions de criteris polítics d'un moment determinat i també de qüestions que mantenir tot aquest tipus de consorcis vol la seva feina i, per tant, s'ha de presentar al seu estat i, per tant, algú o altre hauria de ser responsable i com que ningú tothom es va anar creant però ningú es vol fer responsable i la Diputació de Barcelona el que fa és que no vol estar en cap organisme d'aquest tipus, doncs el més pràctic és sortir-ne i adherir-nos amb altres tipus d'ajut que es donen. D'acord? Molt bé, doncs vots a favor, sisplau. Moltíssimes gràcies, queda aprovat. Ara és donar compte dels decrets d'alcaldia 100 i 119. Bé, ja es va explicar amb la Junta de portaveus, són dos decrets vinculats a plans d'ocupació i concretament a l'ocupació de la Diputació de Barcelona. N'hi ha tres que són per temes de peonatge i l'altre projecte, que és l'altre decret, és un tema de dinamització comercial. Ja es va dir que els processos d'aquest tipus estan restringits per la pròpia normativa i el que fem des de l'Ajuntament és entrevistar les persones que compleixen els perfils i seleccionar les més idònies dintre dels requisits previs per ser seleccionats. Sí. Se pot parlar. En relació a aquest tema,
és una cosa que ja s'ha parlat diverses vegades, nosaltres hem fet èmfasis diverses vegades. El model que està fent servir l'Ajuntament considerem que no és el més correcte. No és el més correcte perquè no és el més eficaç i no és el més eficient. Penseu que, segons això, i es va reiterant, hi ha 3 persones que se'ls donen, en funció d'un ajut, se'ls dona 6 mesos perquè puguin fer unes feines relacionades amb el que hauria de fer, teòricament, una brigada d'obres en un ajuntament, o que fa normalment una brigada d'obres en un ajuntament. Són 6 mesos, i entre 6 mesos aquestes persones plegaran i tornaran a estar a la situació a la qual estaven. Llavors, nosaltres ja vam plantejar, i considerem que caldria treballar en aquest aspecte, de buscar un altre model per treballar l'ocupació i la dificultat que hi ha per a determinades persones, la franja de les persones en relació amb això. Seria factible perfectament, i això nosaltres aquí proposem que si és voluntat de l'equip de govern nosaltres ens reunirem i podem treballar per intentar trobar un nou model que permeti no entrar en aquestes dinàmiques i que siguin qüestions que permetin que la gent es pugui realment empoderar de la seva feina i pugui treballar i pugui resoldre aquesta situació. El que estem fent simplement és posar pedaços a coses que ja ens està bé i, a més, en un altre nivell seria la forma en la qual això s'està portant a terme. Jo suposo que en aquest sentit la cosa, com m'ha dit el company Paré, està clara. Són persones que estan en el SOC i a partir d'aquí se les selecciona i l'entrevista suposo que s'incorporaran, és una pregunta, s'incorporaran factors relacionats amb la seva problemàtica a nivell social. Molt bé, a mi m'ha parat gent pel carrer i m'ha comentat que aquests criteris són una mica arbitraris. Per tant, jo reitero una qüestió que ja el senyor alcalde vaig comentar en el seu moment i que estem a l'espera, que és de poder trobar-nos amb els responsables de promoció econòmica i de serveis socials i plantejar com ho fan i com ho podríem modificar. Llavors jo proposo, primer, fer aquesta trobada per poder aconseguir modificar el model. Un model que nosaltres ja els donem una orientació, que podria ser el model cooperativista, evidentment, i en el sentit de l'economia social i solidària. Això jo crec que seria molt bo pel poble, perquè permetria d'alguna manera que no caiguéssim en aquesta beneficència, aquest assistencialisme que no és res més que això. Amb la qual cosa estem a la seva disposició i quan vulguin, evidentment, podrem entrar a discutir aquest tema. Moltes gràcies. Bé, jo crec que són 2 coses diferents les que vostè planteja. N'hi ha una que és la de fer una trobada i de debatre el model, que amb això l'alcalde ja li ha dit que no hi ha cap inconvenient. El propi regidor que porta els temes d'ocupació també s'ha posat a la seva disposició. En un ple precisament ja vam parlar que en mandats anteriors s'havia treballat iniciatives a l'entorn de l'economia i de l'ocupació, precisament pel context en el que estem i de què hi ha moltes persones en el municipi que estan en situacions vulnerables i, per tant, qualsevol millora en aquest àmbit serà benvinguda. Això és un tema. Correcte. I en aquest sentit no només hi estem d'acord, sinó que no hi ha cap problema per treballar-lo i per donar-hi sortida. L'altra cosa és el que representen aquests plans. Aquests plans no són iniciativa d'aquest Ajuntament, és una iniciativa d'una altra administració, que és la Diputació, i que en altres moments eren iniciatives complementàries a les que feia la Generalitat. Actualment, la Generalitat només fa plans d'ocupació pels municipis que tenen el pla de barris. Ho dic perquè també és important que quan es parla de certes polítiques en altres àmbits, que també recordem que quan la Generalitat tenia una sensibilitat real pels temes socials i pels temes d'ocupació, a Centelles, si no recordo malament, en un any s'havia pogut donar feina, encara que fos en 6 mesos, en 8 mesos, a més de 50 persones. Eren gent que portaven temps desocupada, que això els hi permetia tornar a treballar, tornar a tenir, a sentir-se útils, perquè amb això també ho hem pogut comprovar que a vegades amb gent d'aquesta que ha anat quedant exclosa de processos de selecció poder tenir una oportunitat laboral és una
una sortida personal importantíssima i, per tant, estic d'acord amb vostè que pot ser un pedaç, però que per les persones que s'hi poden acollir doncs és un pedaç important. Actualment, quin problema hi ha? Si vostè sap les dades d'atur del municipi, si només pots donar resposta a 4 persones, lògicament hi ha altra gent que estan en una situació, si no igual, semblant o pitjor, que no hi han pogut accedir-hi. I, per tant, per molt clars que siguin els criteris, doncs és molt difícil entendre o acceptar perquè tu no hi has estat i perquè un altre sí. Vol dir que amb això doncs el que penso que hem de criticar tots és que administracions que haurien d'estar sensibilitzades amb aquests temes i posar sobre la taula recursos en aquest àmbit, com ja n'hi havien hagut, doncs no s'estigui fent perquè això doncs, va en contra de les persones i va en contra dels propis municipis. I per tant crec que és important que diferenciïn els dos aspectes, però en tot cas és un projecte en el que ens hi podem acollir i per tant encara que no es pugui donar sortida a tothom, les persones que s'intenten donar sortida s'han seleccionat amb els criteris socials i econòmics que estaven amb les bases. Moltes gràcies. Jo considero que és molt raonable que esteu dient, però s'ha d'anar més enllà i s'ha de buscar fórmules que permetin que això no sigui el que és, o sigui, persones que poden anar ocupant durant un període de temps determinat. S'han de buscar fórmules que es mantinguin en el temps, que siguin sostenibles i que permetin que la gent pugui incorporar-se al mercat laboral i pugui incorporar-se d'una forma normal i acompanyant. Per la qual cosa, el que és important és buscar formes de l'Ajuntament que donguin suport a això, no simplement aprofitar el que són alguna mena d'ajuts per tapar aquest forat, sinó fonamentar fórmules d'ocupació que realment vagin a l'arrel del problema. I aquí és on l'Ajuntament s'hauria de posar. Això es fa i li posaré 2 exemples que veurà molt clars. Un és, es contracta un dinamitzador comercial. Contractar un dinamitzador comercial és fruit de fer polítiques que dinamitzin el comerç. Estem en un municipi doncs, que el fet de tenir el mercat de diumenge és important, és un fet diferencial amb altres municipis i això fa que els comerços de Centelles el diumenge i en general doncs, tinguin una activitat econòmica més gran de la que poden tenir en altres llocs. Això ho complementem precisament amb fires i amb altres activitats doncs, que consolidin aquest comerç i que precisament això revitalitzi el centre. Això és una política econòmica, és una política comercial i que en aquest cas, a més, dona una sortida social a una persona. Per altra banda, quan hi havia la crisi econòmica molt greu amb moltes empreses que estaven tancant, un dels temes que havíem manifestat en el ple i que a part és una de les línies que es va treballar des de l'equip de govern és intentar que les empreses del municipi no tanquessin. Evidentment van reajustar plantilles, evidentment hi va haver gent que va perdre el seu lloc de feina i d'ocupació, però una de les preocupacions que vam tenir és que les empreses no tanquessin, perquè quan l'activitat es començava a activar era molt més fàcil poder inserir gent. Es va facilitar que empreses que necessitaven ampliació o que volien venir al municipi ho poguessin fer i gràcies a això, doncs, amb anys de dificultats econòmiques es va poder insertar gent. Per tant, jo crec que el model hi és, s'hi treballa. Que hi ha coses a millorar? Evident, i per això es treballarà amb vostès i amb els tècnics per tal de seguir millorant i plantejant opcions, però l'altra cosa és aquests temes puntuals que van en una línia social i que no s'han ni de barrejar ni de malinterpretar, simplement es complementen, formen part d'aquest model amb el que es treballa i que evidentment es pot millorar, però en tot cas s'ha de saber diferenciar, valorar el que s'està fent i en tot cas buscar els punts febles per tal de millorar-los. Moltes gràcies. Molt bé, d'ara donar compte de la relació... perdó, vostè també? Carai. Reiterem, com hem fet sempre, que les contractacions no han de ser per urgència, sinó per projectes i feines programades, i escollint per les necessitats reals, traient un profit tant pels contractants com pel poble. En referència a la contractació del dinamitzador comercial, voldríem saber quin perfil demanen, quina formació té la persona contractada i quina serà la seva tasca. Jo crec que amb el que s'ha contestat la pregunta queda contestada, l'altre tema és reiteratiu d'altres plens, per tant jo crec que vostè ja ho coneix que els propis terminis a vegades impedeixen fer-ho d'una manera que no sigui d'urgència i en tot cas si té algun dubte més concret el secretari té els expedients a la seva disposició i els pot consultar. La formació de la persona?
La formació? Ja li dic que els expedients estan a la seva disposició, és una persona de l'àmbit econòmic i per tant ho pot consultar les proves que es van fer i per tant jo crec que no ha de tenir dubtes de que les coses s'hagin fet bé i la persona no compleixi, simplement jo li recordo que està a la seva disposició i per tant ho pot consultar-ho. Escolti'm, jo només demano, no poso en dubte res. Molt bé. Moltes gràcies. Donar compte, el 5è punt és donar compte de la relació dels decrets d'alcaldia des del 22 de juliol al 15 de setembre. Hi ha alguna cosa? No? No hi ha res? Doncs molt bé. El 6è punt és pregs, preguntes i mocions no n'hi ha, per tant hi ha pregs i preguntes. Sí, una pregunta, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. Perquè ho he comentat el senyor secretari abans de començar la sessió. La companya Rosa Puig s'excusa perquè ja saben que va tenir el seu infant i per tant aquests dies està de baixa i per tant ens ha demanat que és la seva excusa. Una pregunta respecte al tema del Palau dels Comtes, és a dir, ha aparegut aquesta gran pancarta en la façana que ja hem vist en alguna altra ocasió. Se suposa que és com una mena d'invitació a que ens fem ressò del que deu estar passant. I diem el que deu estar passant perquè no n'hem estat informats. Només sabem que l'Ajuntament de Centelles, evidentment, té l'interès posat sobre aquest edifici, és un edifici catalogat, és un edifici que té un interès públic evident i pel qual l'Ajuntament ja ha anunciat una sèrie de mesures, una rehabilitació, pel qual hem demanat uns ajuts a les meses de concertació de la Diputació. També el senyor alcalde ha parlat alguna vegada de la seva adquisició i també de les dificultats que té aquesta adquisició, en som plenament conscients. El que passa que quan se suposa que estem a dintre d'un debat d'adquisició d'un immoble d'aquestes característiques amb el que suposa com a objectiu col·lectiu la seva adquisició, el que aparegui una invitació a la façana de que algú el vulgui comprar, com a mínim ens imaginem que vol dir que hi ha alguna dificultat i per tant ens agradaria sobretot que el senyor alcalde ens aclarís, més que res perquè un dia no aparegui a la premsa un anunci o una notícia de la qual jo crec que els convilatans, els centellencs i centellenques, han de tenir aquest avançament i per tant no ens queda altre remei, atès que és un tema tan important i que no se'n parla, almenys en les comissions, o no se'ns explica, que en aquest ple se'ns pogués explicar una miqueta què és el que està passant amb aquest tema. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com vostè sap, qualsevol qüestió, negociació, qualsevol té la seva complexitat i, per tant, en aquest moment, com en altres moments s'ha estat parlant, s'està parlant amb la propietat, el que passa que, com vostè molt bé ha dit, aquesta adquisició, si al final el consistori decideix en plenari comprar-lo, perquè no es pot pas decidir d'una altra manera, doncs cal saber exactament com està, en quina situació està, i per tant estem en aquest moment. És un immoble que té uns certs embargs, és un immoble que és una societat que és d'una societat anònima, que va passar limitada, que unes accions van servir per avalar una altra cosa, en fi, tot té una molta complexitat i, per tant, és una cosa que, com vostè comprendrà, i el plenari comprendran, de moment, mentre no s'aclareixin tots aquests temes, no es poden parlar. I, per tant, aquest és el criteri de l'alcaldia i el criteri de l'equip de govern. Per què? Perquè pensem que les coses s'han de portar, diguéssim, bé, i han d'arribar a bon port. I perquè es portin bé i han d'arribar a bon port, evidentment s'han de fer amb la màxima de discreció possible. El fet que surti una pancarta és una provocació, evidentment. El que passa que ni aquesta alcaldia ni l'equip de govern es posa nerviós perquè posin una pancarta. Poden posar una o dues o tres, les poden posar totes, però el que demostra és que aquest edifici té
poc interès, perquè si tingués tant interès, doncs doncs, segurament que algú li hagués posat l'ull i l'hagués adquirit. El que passa que és un edifici de 2.700 metres, és un edifici que cal fer una rehabilitació importantíssima, és un edifici en el qual la compra en aquest moment podríem estar d'acord amb el preu, amb els números que es cotegen sobre la compra, però, evidentment, cal veure tot plegat quin és el muntant i en quina situació, llavors, un cop és així, quedaria el consistori. Dit així, val a dir que no hi ha res més que converses perquè no hi pot haver res més. El primer que hauríem d'haver fet és en aquest ple, o en un altre, si hi hagués alguna cosa, és primer crear una partida específica per la compra, abans de fer qualsevol altra cosa. I després, a partir d'aquí, quan tinguéssim un aval econòmic que ens dona el pressupost, doncs llavors podríem començar a cotejar dades i coses. Per tant, estem molt en una situació, diguéssim, de parlar-ne, però amb la calma que vol aquestes coses. Aquestes coses no cal posar-se nerviós, cal molta calma i cal que l'altra part vegi que això té el valor que té i no en té un altre. Només una precisió, també. Totalment d'acord amb les paraules que acaba de dir el senyor alcalde. El que passa que, en tot cas, nosaltres el que ens agradaria és que quedés clara una cosa. Com molt bé vostè ha reconegut, aquest és un tema molt important i, per tant, l'haurà de decidir el plenari d'aquest Ajuntament i, per tant, com que és un tema que s'ha de portar amb discreció, que és complex i nosaltres hi estem d'acord, simplement plantejar que tot el que sigui la gestió d'aquesta adquisició, quan hi hagi alguna novetat, quan hi hagi alguna cosa que realment faci preveure que això passi alguna hora pel ple de l'Ajuntament, simplement s'anunciïn els grups municipals i nosaltres puguem participar una miqueta d'aquesta, gestió de la informació sobre això. És l'única manera que un tema que és de tanta importància per Centelles, d'alguna manera, els que al final hauran d'acabar decidint, no ho facin sobre una cosa que ja vingui donada per l'equip de govern, que ha estat present en aquestes negociacions, sinó que hi hagi pogut participar, encara que sigui a tall d'informació, perquè, evidentment, nosaltres no ens posem, també compartim que no ens hi posem nerviosos de cap manera. L'únic que, d'alguna manera, ens inquieta és pensar que una cosa tan important no pugui aparèixer un dia en el ple de l'Ajuntament o en una informació periodística quan nosaltres no n'hem tingut cap mena d'accés. Per tant, sensibles com són per part de l'equip de govern de l'inquietud de la resta de grups municipals, no tenim cap dubte que quan sigui el moment, quan hi hagi alguna novetat, quan hi hagi alguna cosa que realment tingui interès per la població, els primers que ho sabran seran els representants d'aquesta població i que, per tant, no tindrem cap mena de sorpresa. Moltes gràcies. Bé, miri, Guiti, una qüestió com aquestes és de tal importància que l'equip de govern no cometrà l'error de fer qualsevol acció en sèrio, en sèrio vol dir que es posi sobre un paper, mentre no hi hagi un paper, mentre no hi hagi, com a mínim, un ampli acord del consistori. Una qüestió com aquestes no se soluciona amb un mandat. No se solucionarà amb un mandat, una qüestió com aquestes. Una qüestió com aquestes se solucionarà en tot cas amb diversos mandats. I, per tant, és lògic que l'equip de govern no plantegi fer una acció si no hi ha un ampli consens. Per això està claríssim. Altra cosa és que l'alcaldia i allò ha d'anar parlant amb la propietat i ha d'anar arribant a possibles solucions, a possibles acords, però sempre amb la base que el dia que arribi en sèrio aquest acord, llavors en parlem. Vostè, sisplau. Ja ha tret el tema del Palau Comtal, jo segueixo. Jo sé que vostès pensen que ens farem pesats amb el tema Palau, però vostès en l'últim ple ens va dir que la situació estava igual que quan es va prorrogar el pla de barris. La senyora Maria Rosa de Llança va entrar un recurs de reposició i vostès li han desestimat. I al mateix temps torna a haver-hi un cartell de venda al Palau. La nostra preocupació i la pregunta a fer és, si aquesta senyora posa un contenciós a l'Ajuntament, en quina situació queda la suposada negociació i compra? Ho han contemplat vostès, això? Per una altra banda, vostè ens està dient que calma, d'acord, però quant temps fa que diuen vostès que estan negociant? I vostè és molt coneixedor que aquest Palau necessita una actuació urgent.
perquè ens pot caure en qualsevol moment. És que jo ja l'he contestat, penso però que hi ha una cosa clara. Evidentment que hi hem de tenir molta calma, perquè jo en el meu despatx hi ha una valoració de que ells volien 3.200.000 euros. És a dir, hi ha una valoració que diu això, que per tant, molta calma. I no hi ha pressa perquè les coses valen el que valen i no valen el que es pensa que valen altres persones. Per tant, això és així de clar. Això és així de clar. I nosaltres anem parlant, però aquesta senyora també té uns compromisos que també ha d'adquirir, té un compromís amb la responsabilitat de l'edifici que no exerceix i que ho hem d'exercir nosaltres i que nosaltres ens hem de fer càrrec de tal de mantenir els mínims de seguretat possible d'aquest edifici. Per tant, tot això són valors que nosaltres hem de tenir en compte i, per tant, nosaltres anem treballant. No tenim cap pressa perquè l'Ajuntament de Centelles no ha de tenir cap pressa en tenir aquest edifici. No l'ha de tenir. Si quan es doni, es donarà. I si no es dona d'aquí mig any, es donarà d'aquí un any. Però quan es doni, es donarà. I si no, vull dir que aquesta senyora que planteja les coses en el seu punt exacte. D'acord? Posa el contenciós? Com? Posa el contenciós? Contenciós per què? Per què? Crec que li estan reclamant alguna deuta, una multa d'Hisenda o alguna cosa així. Contenciós, ja. Pot posar contenciós? Una discrepància en IVA. No té res a veure. És que ja no... Aquesta senyora té tot el dret de posar els contenciosos que ella cregui convenients. Dubto que ho faci, però si ho fa, escolti, està en el seu dret. Jo no tinc ara coneixement de que aquesta senyora vulgui plantejar posar un contenciós ara. La situació és molt complexa i per tant ja l'anirem discutint, hi haurà temps de sobres per discutir-la. La qüestió és que mentrestant no ens caigui al palau. Anna, com diu? Que mentrestant no ens caigui al palau. Bé, però hi ha un responsable. Escolti, aquí hi ha uns senyors que tenen una responsabilitat per lo bo i per lo dolent, que és la propietat. L'actual propietat té una responsabilitat sobre el palau i ells han d'exercir. Nosaltres no hem de suplir cap responsabilitat, perquè pel mateixa regla de 3 hi poden haver altres edificis que estan en la mateixa situació i també hem d'exercir aquesta responsabilitat i també estan en situació de becil o en situació catalogada. Per tant, penso que les coses cada un ha de ser responsable del que té i a partir d'aquí ha de negociar, però fent-se responsable del que té. Però l'Ajuntament té l'obligació de vetllar pels becils. Molt bé. Més coses, sisplau? Sí. A veure, hem vist que darrerament a Centelles, especialment al carrer Hostalets, s'han col·locat aquests topalls, aquests sistemes, ara no sé el nom tècnic, no el recordo. Esquenes d'asa. Perdó? Esquenes d'asa. Doncs les esquenes d'asa per minorar la velocitat dels cotxes, cosa que d'entrada ens sembla bé i de fet l'havíem demanat i ja se'ns havia informat. Per tant, en aquest sentit cap problema. Però sí que veiem que en aquest lloc, igual que en altres de Centelles, potser la manera com estan posats no és del tot correcta. Deu haver-hi un informe tècnic i en tot cas ens l'explicaran. Però d'entrada nosaltres el que veiem som partidaris, com hem dit, de que els cotxes disminueixin al màxim la velocitat en aquest i en molts altres punts, pacificació del trànsit, però no som partidaris de que els cotxes es facin malbé a partir dels mecanismes que posem per pacificar el trànsit, ni tan sols que tinguin, i encara menys que tinguin algun accident. Aleshores, concretament al carrer Hostalets, per una banda, aquestes esquenes d'asa resulta que són irregulars, n'hi ha una d'una alçada i una altra d'una altra. I un cotxe pot arribar a una velocitat a un i pensar el conductor que el següent és de la mateixa alçada, com seria el lògic, i per tant entrar-hi a més velocitat. Cal dir que són velocitats molt baixes les que s'ha de tenir perquè no es faci malbé els amortidors dels cotxes. Ho podem comprovar nosaltres mateixos, cal anar a 20 per hora o menys, depèn del cotxe que portes. En aquesta situació jo crec que caldria com a mínim avisar de la velocitat a la que s'ha d'anar, perquè quan és una velocitat tan baixa en la que es podria fer malbé el cotxe, doncs caldria avisar. I ja dic, no només aquí, sinó al Pont d'Europa i en altres llocs. Però a més, el que ens hem trobat al carrer Hostalets darrerament són aquelles jardineres que de nit senzillament no es veuen.
els que ja hi hem passat diverses vegades ja ens les coneixem, però algú que hi passi que no se les conegui potser se l'emportarà. Doncs potser hauria estat bé pintar-les com a mínim d'un color llampant o alguna cosa així que fes que no... Per tant, el que diríem és que per una banda ens sembla bé que es posin aquest tipus de topalls i maneres perquè s'aminori la velocitat en llocs tan sensibles com davant de l'escola Xuriguer, però per l'altra que es miri la manera com es fa, com s'avisa, com s'alerta, com es senyalitza, perquè els cotxes no tinguin cap problema. Sobre aquest tema només dir que són dos topalls que compleixen la normativa, o sigui, estan dintre la normativa. En principi es van posar per minorar al màxim la velocitat. Reconec que un dels topalls és bastant fort. És per fer-la una velocitat de 20 km per hora. La senyalització n'hi ha una a la punta del carrer, a una punta i a l'altra del carrer està senyalitzat a 20 km. De velocitat a 20 km per hora. En quant a les jardineres, estan col·locades dintre de l'espai d'aparcament dels cotxes. Fins ara, en aquest punt, s'hi podien haver aparcat cotxes i per tal motiu s'hi van posar. Què passava? Que al tenir més volum un cotxe no es veia bé el pas de vianants. Per aquest motiu vam optar per amb dues jardineres. Dues jardineres que estan sota de dues faroles. D'acord que pel color que són poder es necessita que estiguin d'alguna manera senyalitzades. Per tal motiu ja s'ha demanat unes cintes per fer-ho. A partir d'aquí podem discutir si els topalls són molt alts o molt baixos. També m'agradaria dir que són topalls fets amb quitrà, els quals amb el temps s'abaixen bastant. Llavors, en tot cas, esperaríem un quant temps i a partir d'aquí veuríem què fer. Moltes gràcies. Alguna cosa més, vostè? Moltes gràcies. Vostè té alguna cosa a dir? Ja seguint amb les esquenes d'asa, al carrer d'Hostalets, prop del CEIP Xuriguer, es van instal·lar dues bandes reductores de velocitat, assimilables a dues esquenes d'asa. Estem totalment d'acord que s'havia de posar alguna mesura perquè els cotxes reduïssin la velocitat i així augmentar la seguretat viària dels infants del Xuriguer i els seus acompanyants. Ara no entrarem a discutir quin element reductor de velocitat és el més adequat, que consti que, com ja saben, i si volen, ens poden asseure a parlar-ne. El que sí els volem dir és que no calia posar una banda destrossa cotxes. Mirin, ja saben que no hi ha cap normativa que reguli la instal·lació d'aquests elements en vials de titularitat de la Generalitat, de la Diputació de Barcelona o de titularitat municipal. Però sí que hi ha l'ordre del Fomento 3053 del 2008, del 23 de setembre, por lo que se aprueba la instrucción técnica para la implantación de reductores de velocidad y bandas transversales de alerta en carreteras de la red de carreteras del Estado, en les que es regulen les característiques constructives de les bandes reductores de velocitat instal·lades a la xarxa de carreteres de l'Estat. Si bé aquesta memòria no afecta els carrers municipals, es podria haver agafat els criteris constructius. També existeix la circular 025 del 14 de març del 2005 de la Direcció General de Carreteres de la Generalitat de Catalunya sobre les condicions d'implantació d'elements reductors de la velocitat en travesseres urbanes de la xarxa viària de la Generalitat de Catalunya, a partir de la qual s'ha editat el dossier tècnic de seguretat viària número 10, elements reductors de velocitat, del Servei Català de Trànsit, on s'estableix els elements reductors velocitat adients per cada tipologia de via, recomanant-ne les característiques constructives. I el mateix organisme també ha editat el dossier tècnic de seguretat viària número 26 d'elements reductors de velocitat en l'àmbit urbà, on precisament s'estableix els elements reductors de velocitat adients per a vies urbanes. Tenint aquests documents de referència, tot i no ser normatius com és en aquestes dues bandes reductores de velocitat, no segueixen les característiques constructives recomanades. Les dues bandes reductores de velocitat actualment no permeten
a la velocitat marcada en el tram on estan instal·lades, 30 km per hora. Dificulten la circulació i afavorint a possibles desperfectes als vehicles que hi circulen, tot i fer-ho a la velocitat legalment establerta. Així, doncs, els demanem la substitució dels elements reductors de velocitat per altres elements que permetin reduir la velocitat sense comprometre la integritat dels vehicles que hi circulen, adaptant-se a les característiques constructives i d'implantació establert en les circulars o dossiers tècnics publicats per autoritats en matèria de mobilitat en l'àmbit urbà. Un exemple de bona implantació el tenim a la carretera Sant Feliu, construïts fa molt poc. I, per cert, les 4 torratxes que hi ha sembla més aviat que algú se les menjarà en qualsevol moment. Sí, Toni, sisplau. Bueno, repeteixo que reconec, com he reconegut, que un dels vots és... És mortal. Vostè hi posa el qualificatiu que vostè vulgui. Un dels vots és perquè es redueixi molt la velocitat. Molt vol dir a 20 km per hora. És un vot fort per passar aquesta velocitat, que crec que és la velocitat màxima que s'hauria de passar davant la porta d'un col·legi. Repeteixo que si el fet de ser fet amb quitrà, com fan tots els vots de quitrà, no redueix la seva alçada, i farem alguna cosa. Ja he contestat això abans. Sí, perquè no... En quant a normatives, aquests vots compleixen la normativa. No. Com vostè molt bé sap, nosaltres tenim una A mi, tècnica... escolti'm, serveis tècnics a mi em diuen que aquests vots compleixen la normativa. Doncs, escolti'm, mires els dossiers, és molt fàcil, Molt bé, moltes gràcies. Més coses, sisplau? No? Molt bé, vostè té alguna cosa més? Molt bé, doncs. A veure, tenim constància de les queixes continuades sobre la falta d'aigua del molí de la Llavina i la Font Grossa. Hem estat in situ i hem pogut comprovar com raig en dies festius i va minvant en dies laborables, fins al punt que el segon dia laborable ja no surt gens d'aigua. Aquest problema no sols s'està produint amb la situació de sequera de l'estiu, sinó que passa sovint des del moment que es va assignar la disponibilitat d'aigua del Pou de Castellar a una empresa privada. Ja en diverses ocasions hem tret el tema i en un ple vostè ens va assegurar que el cabdal es controla mitjançant un comptador i que no se n'estreu més de la pactada i que això no malmet el cabdal que va a la Llavina, a la Font Grossa i a la Riera. Miri, nosaltres ja, com els hem dit altres vegades, que amb el medi ambient s'hi ha de creure amb fermesa i convicció. No val que un pretès pla de govern que vostès presenten parlin de revisar i mantenir l'espai fluvial entre la Riera de la Llavina i, per altra banda, no baixi l'aigua suficient, perquè part d'aquesta aigua s'hagi cedit a una empresa privada perquè generi més beneficis. I, en conseqüència, l'entorn de la Font Grossa i la Riera, que és un bé comú, s'estigui perjudicant l'ecosistema de l'entorn. Dit això, només vull que em contestin simplement a 2 preguntes. Pensen controlar el cabdal del Pou de Castellar que va a la Font Grossa i a la Riera no deixi de rajar? Què hi pensen fer perquè això que passa no torni a passar? Aviam, penso que es diuen coses sense saber-les i llavors es diuen coses. Per començar, li he de dir que nosaltres tenim una concessió i que d'aquesta concessió solament dels 3 últims anys hem gastat entre un 23 i un 30% del cabal que nosaltres tenim concessionat, que l'ACA ens ha donat a nosaltres. O sigui, d'un 23% a un 30% aquests 3 últims anys. Per tant, nosaltres encastem mínimament l'aigua que diguéssim, és mínima l'aigua que gastem vista la que tenim concessionada. Si aquesta aigua, si en aquest moment necessitéssim més aigua que podria passar, perquè doncs, encara n'hauríem de treure més, encara hauríem de treure molta més aigua. El problema és claríssim, és que no ha plogut. Vostè mira la pluviometria d'aquest any, ha plogut en moments puntuals d'una manera precipitada i molt contundent, però que aquesta no fa revenir les aigües.
I, per tant, nosaltres el que fem és tenim una concessió i exercim el dret de treure aigua d'aquesta concessió. No fem res més. Per tant, si creuen, si algú creu que no, el que s'ha de fer doncs, és que ens revoquin la concessió que té l'Ajuntament de Centelles, que l'Ajuntament de Centelles té sobre aquest pou. I aleshores, doncs, no haurem d'exercir. Però val a dir també que no som els únics que d'aquest aqüífer d'aquí agafem aigua. D'aigua n'agafen com a mínim uns 7 o 8 pous més, i que en aquest moment estem segurs que n'agafen molta més que nosaltres. O sigui, no som els únics. Per tant, les coses s'han de plantejar en el seu context. Vull dir, i en aquest context de sequera absoluta que hi ha, és evident que hi ha aquests problemes. I això és així, ens agradi o no ens agradi. A mi em sap molt greu que hi hagi aquesta sequera, perquè la patim. Solament cal veure els arbres que s'han mort de sequera. Solament cal veure això. Vull dir, vostè si es passeja pel bosc ho veurà. Solament cal veure el sotabosc com està. Evidentment, vull dir, aquests dies ha plogut i passes al cap d'un dia i està absolutament sec. Per tant, penso que les coses en aquest moment les patim perquè hi ha molta sequera. És així. I nosaltres l'única cosa que fem és exercir un dret. No fem res més. Vostès tenen un dret per un bé comú. Per un bé comú. I ara s'està malmetent el bé comú per donar aigua a una empresa. Això és el que nosaltres diem que no és. Miri, doncs ha de fer una cosa ben senzilla vostè, Al mes d'octubre hi haurà un ple d'ordenances. Vostè presenta una moció, ja que d'allò, dient que l'Ajuntament de Centelles no doni aigua a les indústries. Ha de fer això. Vull dir, perquè aquesta indústria gasta aigua, en gasta una altra. Les indústries que gasten aigua, I aquí a Centelles n'hi ha unes quantes que gasten molta aigua. Aquesta no és pas el que en gasta més. Per tant, si vostè no està d'acord amb això, ha de fer això. És dir, miri, doncs, que les indústries no gastin aigua. Així és de clar. Que només hi ha una indústria que gasta aigua directa del pou de Castellà, perquè els altres la deuen gastar de les xarxes. Perdó. Jo penso que he contestat. Tenim una concessió i és un bé comú i tenir indústries també és un bé comú. També és un bé comú tenir indústries i donar feina també és un bé comú. Per una banda demanem que es doni feina, per l'altra no els hi volem donar les eines perquè tal puguin treballar. Això és una mica, vull dir, sense sentit, però vostès sabran. Moltes gràcies. Més coses? Només un aclariment respecte a aquesta problemàtica, perquè nosaltres aquests dies també hem tingut ocasió, vàrem fer la visita al camí fluvial que va plantejar l'Ajuntament amb motiu de la Festa Major, per tant també vàrem veure, vam parlar i ens vam adonar també de tota aquesta situació i tot el tema concessional ens l'hem estat mirant i això. Només una pregunta molt concreta. L'Ajuntament té un conveni amb l'empresa Cetrico per la despesa d'aigua del Pou de Castellà? Simplement això, és a dir, tenim un conveni que estableix això? Nosaltres tenim l'Ajuntament, no, en tot cas, és l'empresa concessionària. L'empresa concessionària té un... Evident. No? El demanarem immediatament perquè volem saber, com ha dit vostè, que les coses s'han de saber. Per tant, voldrem veure exactament què és el que diu aquest conveni. Moltes gràcies. Jo li puc aclarir que hi ha un conveni signat per l'empresa concessionària per l'Ajuntament. Sí. L'empresa, sí. Molt bé. Més coses? Estem ja? El tema de la Festa Major. Volem parlar de la Festa Major. Sembla que tots els actes que es varen celebrar, sense entrar al tipus d'actes en què podem estar-hi més o menys d'acord, es va celebrar sense incidents destacables. Recalcar el tema de la seguretat de la Riera Blanca, que sembla que va estar suficient i adient. Agrair als regidors la seva feina, principalment en Xavi Serra, la Cristina Ciutat i l'Anna Falgueres, perquè pel que vam veure, van estar quasi tots els actes amb el que fes falta. Ells els van veure força esgotat. També voldríem agrair la feina d'en David Camps i de la Sònia, vigilant municipal. I aquí podríem dir-los que si obrissin una mica la comissió de la Festa Major, en comptes de canviar 2 o 3 membres, podrien tenir ajuda tant de l'oposició com altres comissions i o associacions, i d'aquesta manera probablement tindrien voluntaris de sobres per ajudar. I no tindrien que fer tota la feina, 4 i sempre els mateixos.
En la comissió informativa dels actes de la Festa Major, tant la senyora Neus Verdaguer com la Cristina Ciutat ja ens varen deixar molt clar que és l'equip de govern, que és l'equip de govern qui decideix i qui decidirà tant si ens sembla bé o no el que es fa i la manera de portar-ho. Per tant, novament, res de participació, ni a l'oposició ni sembla ningú més. S'agraeix la sinceritat perquè no s'hi val anar dient que sí i després, com sempre, sigui que no. Tot i això, tant com a regidora com a santallenca, i després de parlar amb molta gent, els hi farem uns suggeriments que poden o no tenir en consideració. Hem parlat tant amb jovent com amb pares i el recull de les seves opinions són variables. Primer, és evident que els responsables directes dels nois i noies que van a la Riera Blanca i d'altres activitats de la Festa Major són els pares. Però des de l'Ajuntament, per responsabilitat, hem de vetllar, no tan sols per l'ordre públic, sinó també per aquest jovent que és el nostre futur. En els actes de la Riera Blanca tenim entès que sols es deixaven entrar els majors de 16 anys i els menors d'edat els deixaven entrar acompanyats de pares. Alguns també portaven amics dels seus fills. Sabem que en uns casos els van deixar entrar i en altres no els van deixar. Això no és massa ètic, ja que alguns dels pares ho van veure i això va crear malestar. Per una altra banda, creiem que s'hauria de tenir en compte que els temps canvien i que avui dia hauríem de considerar que l'adolescència comença a partir dels 13 anys i que creiem que s'hauria d'estudiar deixar-los entrar dintre la recinte, ja que l'opció de quedar-se fora és molt més incontrolable i perillosa. El dia de la comissió abans esmentada se'n va facilitar tots uns fulls informatius de bones pràctiques, com el consum de drogues en els fills, controles, passa-t'ho bé sense passar-te, tots ells molt pedagògics. La pregunta és com es treballen? Sols al punt jove? Perquè els pares amb adolescents, els que ho hem preguntat, a ningú li ha arribat. Com és que això no es faci arribar almenys a les famílies adolescents? Aquest tipus d'informació en altres pobles es fa arribar a tota la ciutadania. Tot i ser coses molt bàsiques, és important fer-ne difusió. No tothom va al punt jove. També els voldríem fer un altre suggeriment. Es planteja la possibilitat que el jovent pugui fer un acte a la Festa Major, a la plaça Major. Arriscat i atrevit, doncs sí, però creiem que quan s'està al govern s'ha de prendre decisions arriscades, que poden sortir bé o no, però que s'han de donar l'oportunitat al jovent, i la plaça és de tots, de grans i joves. I un dia de Festa Major, tots plegats, hem de ser tolerants amb els sorolls i les incomoditats que es poden ocasionar. I a part, molt greu i incomprensible és que dels 4 dies que s'hi van fer actes a la Riera Blanca, 3 d'ells, les faroles de sota el recinte, no hi havia llum. Quan una bona il·luminació pot evitar qualsevol brutolada i o actes molt més perillosos. Sí, Cristina, sisplau. Pel que fa al tema de la prevenció que comentaves ara, Dolors, tal com es va dir en el dia de la comissió i com es va fer el repartiment de tots els cartells que et vam mostrar, a part també... On es van repartir? Per tot el poble. Deixi contestar, sisplau. Era Blanca. Llavors, som conscients que a vegades, tot i així, no acaba d'arribar, però és la manera que tenim de fer-ho. Es va fer també una difusió a través de xarxes socials i sí que especialment en el PIPA i en l'Espai Jove, perquè són els punts on tenim més jovent, però sí que es va intentar arribar a tothom. Si no ha estat així, nosaltres hem fet el màxim possible com fem sempre. Pel que fa a les nits de la Riera Blanca, també, com deies tu del tema de l'edat, nosaltres creiem convenient que és a partir dels 16 anys que poden entrar sols, com bé has dit, sí que els deixem entrar acompanyats amb menors d'edat, però creiem que això és el més adient en quant a seguretat i per tal de, si més no, intentar que no es provoquin algunes situacions que realment creiem que no hi han de ser en aquest context o en aquestes nits. Bé, ara... Sí. El tema de les faroles diu que diferents dies no van estar enceses, això no és cert. 2 dies hi van haver un problema tècnic que va fer que les faroles de davant de la porta estiguessin apagades i que un dia es va resoldre abans de començar l'acte i el primer dia vam tardar una mica més. Evidentment era un problema tècnic, no va ser voluntari, per dir-ho d'alguna manera. Sí, vols contestar?
Bueno, jo tan sols volia dir-te que a la plaça doncs, també hi ha hagut cosa per jovent, perquè vull dir, el dia que hi va haver els Bulldams, que va ser fins bastant tard, vull dir, també va ser per jovent, no va ser tot només per gent gran. Vull dir, aleshores nosaltres intentem doncs, que fins a les 2:15 que a la plaça hi hagi ambient i ha sigut cada dia, quasi entre el sopar i una cosa i una altra, i llavors doncs, que el jovent, que hi cap més gent fins i tot, doncs allà baix a la Riera Blanca és un espai molt maco, és un espai molt gran i que allà doncs, hi poden encabir-hi 1.000 i pico, 2.000 persones, que si les has de ficar a la plaça, en principi ho trobem una miqueta més complicat. Això no vol dir que no puguem estudiar-ho per de cara a l'any que ve, però jo... És una demanda que fa el jovent i que penso que potser s'ha de considerar. Molt bé, moltes gràcies. Ara, en tot cas, per... Sí, sisplau. Només dir que aquest any no es va activar ni una sola ambulància, o sigui que tot el tema de seguretat allà baix jo crec que aquest any ha funcionat impecablement. Jo crec que en aquests anys s'ha agafat molta experiència i des dels vigilants locals fins a Mossos i els vigilants contractats, any rere any es va millorant en aquest sentit, tant a dintre com a fora. En quant abans ha parlat de gent, de menors que entraven a dintre. El problema més gran no el tenim amb els menors, el tenim amb els pares, que entren al fill i llavors marxen. O sigui que a vegades parlem molt alegrement a vegades de l'inconsciència de la canalla, però el fet en si és que trobes doncs, que els pares deixen a menors, entren a menors a dintre i te'ls deixen allà i marxen. Molt bé. Ara la Neus donarà contesta a una pregunta que se li va fer al ple passat, sisplau. Bueno, sobre la neteja viària que vostès van demanar, doncs he fet una mica d'escrit per explicar-los com anava. O sigui que la planificació del Servei de Neteja Viària de Centelles comprèn el desenvolupament de les mateixes tasques que qualsevol altre municipi de Catalunya. Inclou la neteja manual i mecanitzada de places, carrers, el buidatge i manteniment de papereres, la neteja del mercat setmanal, la neteja d'espais en la celebració de fires i festes, la neteja d'excrements de gos, la neteja de polígons industrials, la neteja de fulles de l'arbrat viari i serveis especials com la neteja de vessaments o la neteja dels carrers en cas de nevades. L'objectiu principal és el de mantenir el poble en unes condicions de neteja de tal manera que el ciutadà percebi aquesta situació i que li proporcioni satisfacció i identificació amb el seu municipi. El nivell de neteja d'un poble o ciutat ve donat per la interacció de dos aspectes, el grau de sensibilització dels ciutadans i visitants i l'efectivitat dels mitjans destinats a la neteja viària. La situació desitjable seria una ciutadania que tingués cura de no embrutar l'espai públic i uns serveis de neteja ajustats a les necessitats del poble que permetessin optimitzar els recursos econòmics disponibles, seguint aquell precepte de no és més net qui més neteja, sinó qui menys embruta. Hem de ser conscients, però, que la societat és complexa i que a Centelles, com a qualsevol altra població, la realitat social, econòmica o cultural de cada persona repercuteix sobre la sensibilitat individual en relació a la cura dels espais públics. Tanmateix, cal establir uns criteris per tal de dimensionar el servei, buscant l'equilibri entre els recursos públics invertits i la percepció de neteja dels carrers i places, sense deixar de banda el treball de sensibilització de la població sobre el civisme i sostenibilitat. El grau de neteja d'un poble es pot valorar a partir de tres aspectes principals. La sensació de neteja dels carrers, percebuda pels seus habitants i per la imatge del poble, percebuda pels visitants. Aquest aspecte està directament relacionat amb l'objectiu principal, però té un grau elevat de subjectivitat difícil d'avaluar. Els mitjans dedicats a la neteja viària, disposats per l'empresa concessionària o equips de treball municipals. És un criteri objectiu que es pot valorar a partir de dades comparatives intermunicipals. Control del grau d'eficàcia dels serveis de neteja per a una millora contínua del servei. El seguiment del servei té la finalitat d'identificar les disfuncions per fer els ajustaments necessaris. Des de la Regidoria de Medi Ambient s'està fent una valoració dels mitjans dedicats a la neteja viària de Centelles a partir d'indicadors de servei de neteja viària
proposats en estudis comparatius entre municipis. Alguns d'aquests indicadors són habitants per paperera, percentatge d'hores anuals per cada tipus de neteja, manual, mixta, metres quadrats per treballador, metres lineals per treballador, etc. Al mateix temps s'està fent un seguiment del grau eficàcia dels serveis de neteja incidint en els següents aspectes. Neteja diària dels passos cap a la plaça Major, buidatge diari de les papereres de la zona del centre, itinerari diari de l'equip de neteja mixta, escombra més peó amb bufador, segons la descripció de l'empresa concessionària, protocol de neteja i desinfecció de pipicans. Per una altra banda, també es vol incidir en conèixer la satisfacció general dels ciutadans amb els serveis. La campanya Avui, un poble net d'excrements, encara en funcionament, és un primer pas per recollir opinions, en aquest cas, sobre la problemàtica de les defecacions de gossos del carrer. Finalment, s'està planificant una campanya de sensibilització que faci incidència a la necessitat de mantenir un poble net, fomentant l'ús dels sistemes de recollida de residus. D'aquesta manera es podrà tractar la gestió dels residus i la neteja viària des d'una perspectiva integral, posant èmfasis en el civisme i la participació ciutadana en un poble respectuós amb el medi ambient. Protocol de neteja i desinfecció dels pipicans. Actualment hi ha en funcionament dues àrees de pipicans, situades a l'aparcament dels Horts de Cal Comte i a la carretera de Sant Feliu de Codines, davant de l'Institut. El pipicant de l'aparcament de Rodolf Batlle ha quedat inutilitzat a causa de l'enderroc de l'antiga fàbrica de Can Sopes. Aquest pipicant serà desmantellat i està previst instal·lar-ne un de nou a la confluència entre els carrers Sant Francesc Xavier i Jaume Guinovart. La freqüència de neteja dels pipicants és cada 2 dies com a mínim, amb la voluntat de netejar-los cada dia sempre que sigui possible. Cada primer dimecres de mes es realitza una desinfecció dels pipicants. Un cop realitzats els treballs de desinfecció, es deixa un cartell recomanant la no utilització del pipicant durant 24 hores. Es preveu realitzar tasques de compactació del substrat quan sigui convenient. A l'estiu es realitzaran tasques de desbrossada al voltant i a l'interior del pipicant si es considera necessari. En quant als contenidors, se n'han canviat ja 50 de contenidors. Encara en tenim 30 més de nous per canviar i els que hem anat traient que es poden aprofitar estan en la deixalleria per arreglar-los i poder-los tornar a utilitzar. Les papereres en el poble n'hi ha 158. I llavors encara n'estem esperant unes que ens han donat amb una subvenció de la Diputació per poder-ne canviar les que estiguin més malmeses. I aleshores la neteja, les màquines i tot passen pel centre cada dia, vull dir, pel ben bé pel centre cada dia. I pels voltants van passant un dia per cada rodalia del poble. En principi crec que era això el que més o menys volia saber. Moltes gràcies. Alguna cosa més? Sobre el paper tot és molt maco, però jo què portava? Volia insistir a veure si pensen fer complir les condicions del servei de neteja en la part que diu que s'han de netejar i desinfectar els contenidors. Aquest estiu, quan es passava pel costat de la majoria de contenidors, la pudor era insuportable. No es compleixen les condicions de la contractació. El màxim que s'ha fet és tirar 4 o 5 manxades amb un esprai. El manteniment dels pipicants està en un estat lamentable. Vostè m'està dient que cada dia o cada 2 dies. Escolti'm, n'hi ha un que el veig cada dia. Hi ha uns forats, hi ha herba. I el màxim que he vist de fer és treure 4 caques, res més. Ni la sorra. A més, cal anar-ho a veure. Vull dir que sobre el paper tot està molt bé. Això és una cosa que s'ha quedat ja amb l'empresa i que es va fent. Tot això es va fent. Els contenidors s'han anat canviant. Ja dic, n'hi ha 50 de canviats i en falten 30 més encara per canviar. Vull dir que en principi es va fent i som a sobre perquè es vagi acabant de fer. Sí, contenidors hem vist que n'han canviat alguns, però passar l'estiu que n'hi havia alguns que feien una pudor insuportable. I quan veus que ho netegen fan sipsi amb un esprai, això no és desinfectar ni netejar. Molt bé, moltes gràcies. I per tercera vegada pensa netejar la zona de baix de tots els panells informatius? Se n'han netejat uns quants ja, en queden un parell, crec. O 3? En queden un parell. 3, un parell.
Moltes gràcies. Alguna cosa més? Seguint amb la festa major. Sembla que s'han passat de pressupost. Com és que s'han excedit? No sembla massa difícil ajustar tenint en compte la importància de la quantitat que s'hi destina. Com pensen compensar-ho? Cal recordar-los que som el poble que més gasta en les festes per habitant de la comarca? De quina partida hauran de treure els diners que s'han passat de pressupost? Això haurem de contestar-ho al pròxim ple, perquè vull dir, els números de memòria no els tinc. Vull dir que llavors ho faríem i els presentaríem. Continuo. Acte institucional de l'11 de setembre. És inconcebible que es faci un acte institucional de l'11 de setembre, Festa Nacional de Catalunya, en la que es convida a recitar les persones del nostre poble a nivell amateur i la coral Cantus Firmus, que té un nivell reconegut internacionalment, i s'organitzi aquest acte en la sala de plens. Ni les persones que van recitar els poemes ni la coral es mereixen que l'acte es fes en una sala tan petita, sense sonoritat, sense cap de les mínimes condicions exigibles i, a més, sense aire condicionat, amb una calor insuportable. No pot ser fer-los participar en aquestes condicions. Les condicions de la sala de plens vostès les saben sobradament i encara que hagués funcionat l'aire, no és el lloc per fer un acte d'aquest tipus. Tenim el casal Francesc Macià en aquest poble. De passada, també voldria demanar-los que el Premi Centelles de Pintura, dotat d'una quantitat prou important i que és un dels principals a nivell nacional, se li doni la rellevància que es mereix i l'acte de lliurament del premi es faci amb una mica més de categoria i no a peu dret i en 2 minuts. La cultura i les persones que s'hi dediquen han de tenir el reconeixement que es mereixen i això passa també per fer-los els honors correctament i amb la categoria adequada, i això en aquests 2 casos no s'ha donat. Els hi agrairíem que ho tinguessin en compte en futurs actes per poder donar el suport i el reconeixement a tota la gent que destaca al nostre poble. Josep, sisplau. Bé, sobre l'acte de l'11 de setembre de la Diada, a mi em sorprèn quan diu que no va ser un acte amb solemnitat i no va ser... Jo penso que fet a la sala de plens de l'Ajuntament del poble, entendria jo que és solemne, no sé. Es va donar la circumstància de que fora plovia, va fer una xafogor grassa, va haver un canvi de temperatura i cert és que va fer molta calor, sí que és cert. Era el primer any que el fèiem aquí perquè vam voler provar bé com funcionava, perquè la coral va dir que volien cantar dintre perquè ells no podien cantar fora i ho entenem. Es va desbordar la sala, va fer molta calor, però jo entenc, i és el contrari al que vostè opina, que el ple, o sigui que l'acte en si va ser un acte institucional ben portat i ben dut. Altra cosa és que per pròxims anys volem canviar el format i volem canviar la manera de fer-ho, cert és, però tampoc podíem preveure la quantitat de gent que hi va venir i la temperatura que va fer. Tampoc era tan previsible com vostè ho té tan clar. Home, no és una sala per les condicions de l'actuació, és simplement això. És la seva opinió. Molt bé. Més coses? Al ple anterior, arran de demanar-los com es prioritzava l'arranjament dels camins del municipi, els vàrem demanar si havien sol·licitat assistència tècnica a la Diputació de Barcelona per l'elaboració del catàleg de camins municipals de Centelles. Vostès ens van contestar que el catàleg no fa falta a Centelles, perquè tots els camins ja connecten amb municipis veïns i que ja es disposa d'un inventari de camins de la comarca i que amb això ja n'hi ha prou. Doncs deixeu-me que insisteixi en el tema del catàleg. El catàleg de camins municipal és un document que conforma la primera fase d'un servei de suport a la Diputació de Barcelona. Ofereix als ajuntaments, doncs són conscients que els camins municipals solen ser un aspecte problemàtic degut al cost de manteniment, l'absència del marc legal a la possible titularitat confosa, desconeixement real de la xarxa existent o bé l'absència de planificació sobre aquestes xarxes. Així doncs, l'elaboració d'aquest catàleg permet tenir inventariats, grafiats i caracteritzats la majoria de camins municipals, incloent aquells que es té dubtes de la seva titularitat. Recordar que l'inventari de camins d'Osona té una altra finalitat molt diferent i que a Centelles només hi discorren parcialment 2 o 3 camins. Una vegada fet el catàleg, es té una informació molt valuosa que permet prioritzar actuacions d'arranjament dels camins. A més, si l'Ajuntament ho creu convenient, una vegada acabat el catàleg, es pot iniciar la segona fase d'investigació de la titularitat d'aquells camins en què es té dubte i en una tercera fase establir una ordenança per a la gestió dels camins municipals.
Si entren a la pàgina web de la Diputació, podran consultar tota aquesta informació i veuran que pràcticament la meitat dels municipis de la Diputació de Barcelona disposen d'aquest catàleg en diferents fases. Sense anar més lluny, dels municipis limítrofs, amb Centelles, Aiguafreda, els Hostalets de Balenyà i Castellcir ja disposen del catàleg de camins municipals. Els tornem a oferir asseure'ns per explicar-los els avantatges de tenir aquest catàleg. Sí, no hi ha cap inconvenient, però evidentment cada municipi té els seus quilòmetres quadrats, cada municipi té els seus camins i nosaltres pensem que els camins locals els tenim ja estudiats, catalogats per nosaltres i per tant els serveis tècnics van fent, ells són els que van fent el seu treball. Altra cosa és que la Diputació de Barcelona es demanen ajudes per tal de que puguem anar arreglant o anar asfaltant, depèn de la categoria de cada un dels camins. En definitiva, jo penso que no té res a veure amb l'esbota, ja li vaig explicar vostè del ple passat i ara aquí ha mirat a la pàgina web i ha vist que hi havia aquesta possibilitat de fer catàlegs, però nosaltres no hem cregut els camins que tenim, els serveis tècnics els tenen ja catalogats i per tant creiem que podem continuar treballant de la forma que fan els serveis tècnics. Més coses, sisplau. Reiterem la demanda de la còpia de l'auditoria o informe sobre el funcionament i de personal de l'Electra. En l'últim ple vostè va dir que ens el donaria. El que ens van lliurar va ser una transcripció de la part que els ha interessat donar. Això no és admissible. Si aquesta pròxima setmana no ens ho donen, ho portarem al síndic de Greuges i a la premsa. Potser millor que ho fem civilitzadament i parlant, no? Molt bé, moltes gràcies. Ens poden explicar el trasllat d'un conserge de l'Institut per un pla del SOC que ara creiem ha anat a parar a la biblioteca? Volem saber els motius i si ho han documentat d'alguna manera, cosa que no hem vist. Pots repetir? Sí. Si ens poden explicar el trasllat d'un conserge de l'Institut contractada per un pla del SOC que ara creiem ha anat a parar a la biblioteca. Volem saber els motius i si ho han documentat d'alguna manera, cosa que no hem vist. Bé, contesto jo. Aviam, vostè sap que el senyor Parejo estava de baixa de municipal. Feia un any i 8 mesos que estava de baixa. Hi ha un consell de la Seguretat Social que se li canvia l'horari. Que se'l posi d'horari diürn. En aquest moment en la policia era totalment inviable, no era possible. Parlant amb ell vam arribar a un acord de que ocupés aquella feina. Senzillament ha estat de comú acord. Allà dalt, per tal motiu, la persona que havia allà feia falta en aquest moment a la biblioteca i anar. Això no es documenta de cap manera. Com? Si no es documenta. Si es documenta de cap manera. I quines tasques fa? Quin document? No ho sé. Vull dir que aquesta senyora és monitora i per tant és monitora de l'Ajuntament amb un contracte, diguéssim, d'una curta durada. Per tant, aquesta senyora es pot posar de conserge a dalt a l'escola o a un altre lloc que faci falta i per tant ara feia falta a la biblioteca i la van portar a la biblioteca. Vull dir, no, aquesta senyora treballa per l'Ajuntament, que és un organisme únic. On pensen fer tots els actes i exposicions que es feien a la Capella de Jesús, com per exemple l'exposició de pessebres? Hi ha un altre local, ja a punt, que podran fer aquesta exposició. No ens pot dir on és? S'està acabant d'ultimar. Els demanaríem, com hem fet diverses vegades, tant per escrit com de viva veu, que ens facin arribar els consums municipals del 2015. No ens serveix que ens diguin que el tenen per estudiar el Consell Comarcal.
No té res a veure amb el que els estem demanant. És simplement, després de quasi 10 mesos, donar-li a un botó i llistar-los. No entenem aquesta reticència donant-los. O sigui, és que no l'he sentida. Els consums dels edificis municipals, que fa molts dies que els tenim demanats per escrit, de paraula, i que no entenem per què no ens els donen. No sé, doncs, això ha de demanar-los i ja està. Vull dir que es dona, jo els hi vaig dir, em penso en el ple passat, que això ens els donaven anualment. Hi ha un programa que es pot accedir i que anualment llavors es fa una memòria i llavors aquesta memòria, un cop s'acabi l'any, la poden tenir. O sigui, es donen anualment, es va fent i es van fent comparacions d'un any per l'altre. Ara, quan s'acabi l'any, doncs tindran els consums d'aquest any. Però estem demanant els de 2015. Bueno, doncs el 2015 ja és, vull dir, ja hi donaran. Han donat després de demanar-los no sé quantes vegades. És que és el que no entenem, Bé. L'última comissió de govern que tenim en data del 7 de juliol. Són quasi 3 mesos sense que el grup de l'oposició ens arribi la informació. Com poden comprendre, això no ens facilita gens la nostra tasca. No pot ser que tardem tant a tenir la informació. La del 18 d'agost és inadmissible que no la tinguem encara. La informació l'hem de tenir al dia. Dèiem, aquí hi ha el personal que hi ha. El personal té dret a vacances i, per tant, aquests mesos, com s'ha vist en aquest ple, i que tampoc hi ha hagut temes, doncs el personal fa vacances i, per tant, l'administració queda no paralitzada, però queda en ralentí. Hi ha hagut 2 comissions més, però tampoc s'han aprovat les actes, perquè les actes s'aprovaran en el proper Junta de Govern i llavors ja s'entregaran. Sempre que s'aprova un acte, l'any demà mateix la té tothom, tots els 13 regidors. L'únic que demanem és que es faci... Per tant, com que no s'han aprovat, no se li pot donar. Vostès m'han contestat una instància amb el registre 1143 de data 27 del 9 del 2016 en el que demanava la còpia d'un informe de l'EDIF relatiu al projecte de remodelació de l'estació. Se'm contesta dient que no hi ha informe. Jo no vaig dir... O sigui, hi ha un acte en el qual... No, perdó. Que hem aprovat avui, diu literalment: intervé el senyor alcalde, segons la informació que tenim nosaltres sobre la reunió que hi va haver aquesta setmana i que s'ha passat còpia al resultat de la reunió als afectats que no ens fotin el tren. I en un altre paràgraf diu: evidentment que el que he fet jo és a la persona portaveu és passar-li una relació de tots els acords que havíem pres en aquesta reunió. Nosaltres vam demanar còpia de l'informe en comptes de còpia dels resultats o relació d'acords. És per això que no ens l'han donat? De veritat no podem fer les coses més fàcils i donar la informació sense haver-hi d'insistir tant? Vostè va prometre una comissió que no ha fet, doncs almenys posi-ho fàcil i passi la informació, si us plau. Vol que li entrem a una altra instància posant relació d'acords en comptes d'informe? Aleshores el senyor Parés s'enfada molt quan ens queixem que no ens contesten el que ens demanen. Perquè diu que tenim tota la informació al nostre abast i sols entrem instàncies per fer papers. Bé, no ho entenc, però simplement hi va haver un acte de la reunió en el qual es van manifestar les coses que es farien. I això, i no hi ha res més. Per tant, l'informe que demanen no existeix perquè no hi és. Hi ha un acte de la reunió que hi va haver entre els representants d'ADIF, de Renfe i de Rodalies amb l'alcalde per tal on es van exposar les coses que es farien i l'agenda que tenim amb l'agenda No ens foti el tren, doncs han trobat una data la setmana que ve per trobar-nos, que no recordo quin dia és, per trobar-nos amb ells per tal de parlar d'aquest tema. Se'ls va passar còpia d'aquest acte d'aquella reunió i vam quedar, ho van agrair i vam quedar que a la propera reunió que ens trobaríem per parlar-ne. I que demanem és que es passi la informació a nosaltres, em sembla que no es demana gaire. Jo no sé per què no se l'han donat. Això dic jo. Un altre exemple del que costa tenir informació.
Hem demanades còpies vàries, coses per escrit i de paraula. He vingut un munt de vegades a l'Ajuntament. Se'm diu que ja se me les han donat. Algunes sí, d'altres no, i alguna de repetida. Insisteixo que em falten i se'm diu que ja me les donaran fins que després de 3 vegades m'haig d'enfadar. L'endemà em truquen i se'm diu que ja les tinc a la meva disposició. Vaig a buscar-les, em diuen que el té el secretari al seu despatx. Com que hi haig d'entrar per fer unes consultes, els hi demano. No em donen les còpies perquè han de demanar autorització al senyor alcalde. O sigui, primer em diuen que ja me les han donades i després no se'm donen perquè han de demanar autorització. Amb què quedem? Déu-n'hi-do, això ni que estéssim en els temps de Paco Fitona. Per cert, pensa donar l'autorització perquè em donin les còpies? De cas parlarem amb el secretari i ja li direm el que no sé d'ara de què em parla. Ho sento, no sé de què em parla. Doncs algú deu saber-ho, perquè em fan fer el paper de la trista figura. No sé de què em parla. Bé, un prec. Estem molt cansats de veure els vigilants municipals conduint el cotxe i parlant per telèfon. En concret, el dia 22 a les 10:30, des del parc fins al poliesportiu parlant. L'endemà, aparcat el cotxe sobre la vorera darrere d'un altre al carrer Sant Joan, a les 10 del matí, fent maniobres marxa enrere i parlant per telèfon. Els exposo 2 casos en concrets, però n'hi ha molts més. Facin el favor de donar la formació adequada als vigilants. No pot ser que se'ns digui que cada dia augmenten els accidents de trànsit amb les seves conseqüències i les persones que n'han de donar exemple siguin les primeres en incomplir la normativa. Amb quina autoritat podran sancionar? Si us plau, posin mans lliures als cotxes. El pressupost és mínim. Només dir-li que vostè sovint posa en evidència els vigilants locals. No sé, els deu tenir una mica de mania. Cap ni una. Els deu tenir gaire estima. Si vostè ha vist el cotxe dels vigilants locals a sobre la vorera és perquè segurament tenien alguna urgència o anaven amb alguna urgència. Això, per lògica, a mi em sembla que es pot entendre d'aquesta manera. En quant al telèfon, el cotxe de la policia local té l'aparell de Bluetooth per connectar-se. Està parlant d'un fet que jo no li puc respondre. Tenen l'aparell adequat per connectar-se al Bluetooth. També és cert que utilitzen diferents telèfons. No sé si l'aparell em pot connectar un o 2, no ho sé, ho desconec, no li puc contestar. Però a mi em sembla que les seves observacions sovint són bastant gratuïtes. Escolti'm, per favor, poso fets en concret. És tan greus, Vostè no em pot dir que tinc mania a ningú. Són fets que... Perdó. Però jo li dic que si vostè veu un cotxe de policia a la vorera, poder hi ha una raó perquè estigui a la vorera. Perquè per lògica, els vigilants municipals no pararan a sobre la vorera. En tot cas, estaven en servei i es van enfilar a la vorera. Jo crec que el fet de treure això aquí, perdoni, però s'obre, com fa sovint amb algunes observacions, cap a ells. Escolti'm una cosa. Gràcies. Jo no m'he queixat que estés el cotxe sobre la vorera, sinó m'he queixat que fent la maniobra anava parlant per telèfon, que és una cosa molt diferent, i és una cosa que és inadmissible. Crec que l'he contestat. Moltes gràcies. Alguna cosa més? El jardí que hi ha al costat del casal Francesc Macià del carrer Marquès de Penyplata està en un estat lamentable, ple de rates i altres animals. Vostès, com a Ajuntament, tenen l'obligació de demanar als propietaris que per salubritat i complir el reglament d'ornamentació pública es netegi i es desretitzi i que el tinguin en condicions. Bé, a tots els solars que estan en mal estat es passa la comunicació als propietaris. Val a dir que en aquest cas, el cas que està parlant vostè, la propietària té 96 anys i ha estat molt difícil de connectar amb ella perquè no està, diguéssim, està en una situació, diguéssim, no del tot desitjable i hem hagut de recórrer
amb uns nebots, perquè aquesta senyora no té descendents directes. Per tant, tot això ha estat bastant complex i per això està així, però evidentment, abans que ho faci l'Ajuntament, això ho ha de fer el propietari perquè ha d'exercir la seva responsabilitat. Però sempre hi ha casos que, diguéssim, que impedeixen que això sigui d'una manera immediata. Molt bé, ja estem? Doncs bé, si no hi ha res més, acabem el ple, podem tancar. Pot marxar vostè, sisplau. Gràcies.